Agafes una maleta vella que hagi viatjat força, força. A dins hi poses un nen espavilat que millor que sigui el fill del forner. Hi poses alguns personatges del poble. Nens, el mestre, pots posar-hi el metge i també hi poses aquest, que és el drapaire. El drapaire recull ferralles i draps i diaris i viu a la fàbrica de sabó. També hi has de posar una dona malèfica que fa conjurs i fórmules màgiques i maleficis. I també aquest, que és un personatge que ve de l'ultramont. I has de posar una col·lecció de conjurs i fórmules màgiques. També cal que hi posis molta imaginació, amb generositat. Hi hauries de posar un codi perquè li doni una estructura lògica i una bona quantitat de vocabulari. Gairebé un quilo. Bé, així ja estarà bé. Tanques la maleta i la deses al prestatge de dalt de tot de l'armari. La deses allà fins que te n'oblidis.